Us vull donar la benvinguda amb aquesta sessió en la qual presentarem el curs Aula Interior i enfocarem un tema que em sembla fonamental, que és de quina manera nosaltres podem superar els obstacles invisibles que ens impedeixen ser més feliços. Avui m'agradarà que entengueu la metodologia del curs de creixement personal Aula Interior, que és un curs que jo diria que és gradual, que és sistemàtic i tutoritzat. Gradual perquè va pas a pas, sistemàtic perquè encara que alguna persona digui jo aquest pas ja me'l sé, dic bé, d'acord, és igual. Tu passa igualment per aquest pas perquè mal no et farà. Llavors, tothom que fa el curs va passant per tots els passos gradualment i de forma sistemàtica i, a més, jo sempre soc al seu costat totes les setmanes responent dubtes, donant informació per si qualsevol persona té una dificultat poder-la resoldre. Aula Interior és un curs de creixement personal que des de la meva perspectiva va en sèrio. Ja sé que en sèrio no es pot dir en català, doncs va a tot. Va amb la intenció amb molta seriositat. És a dir, jo ja tinc una certa edat, ja estic cansat de cursos superficials. Penso que nosaltres, les persones que estem interessades en el treball interior, hauríem d'anar a fer unes feines que ens transformessin profundament i aquesta és la intencionalitat d'Aula Interior. Per això, ara una mica us explicaré quins són els passos que segueix i per quin motiu els segueix. Jo crec que és molt important remarcar que els cursos curts són molt inspiradors, però en realitat no transformen. Si nosaltres volem transformar la nostra vida, necessitem un curs llarg. Per això Aula Interior dura 9 mesos oferint informació nova i després seguim 3 mesos més amb reforç, amb consolidació, amb aprofundiment. És a dir, que Aula Interior és tot un curs perquè nosaltres puguem descobrir qui som i viure des d'aquí. Nosaltres puguem incrementar la nostra pau interior, la nostra felicitat i la nostra capacitat d'estimar, que són els 3 grans propòsits del curs Aula Interior. Més pau, més felicitat, més amor, però alhora descobrint qui sóc jo. Un dels problemes més grans que hi ha amb els cursos de creixement personal és que no se'ns explica quins són els obstacles que nosaltres ens podem trobar a la nostra vida quan fem un curs de treball personal, ni se'ns explica els passos que se seguiran per poder-los superar. I en aquesta sessió, que espero que sigui relativament breu, com a molt, incloent preguntes, m'agradaria que fos, com a mínim la meva part, un màxim de 40 minuts, 45 minuts, i després totes les preguntes que vosaltres vulgueu, és que si a nosaltres no se'ns explica la feina que farem amb un treball de creixement personal, nosaltres no podem comprovar que avancem. És a dir, és fonamental que quan facis un curs de creixement personal et diguin el primer mes farem això, perquè puguis comprovar si realment s'està fent i si realment estàs fent els passos que has de fer. El segon mes farem allò. El tercer farem allò. Això és una garantia per tu que em sembla que és fonamental i bàsica. Per això a mi m'agradaria ara, si us semblés, explicar quins són els grans errors, els grans obstacles invisibles que nosaltres hem de superar i a través de quins passos els superem perquè entengueu el procés del curs d'autoconeixement Aula Interior, que per cert ara fa gairebé, no tant, però fa gairebé 20 anys que l'imparteixo. Cada any el milloro i per tant ara ja tinc tota una experiència molt gran sobre tots els passos, els dubtes que les persones tenen, les dificultats que tenen. Començo pels obstacles invisibles. Un primer obstacle invisible que ens impedeix avançar és la falta de compromís. A vegades hi ha persones que diuen que sí, que volen fer un treball interior, però no volen fer cap treball sistemàtic. És com si un infant digués que vol aprendre a llegir i escriure, que vol aprendre matemàtiques, però el que no vol fer són lletres, el que no vol fer són números, el que no vol fer és una feina ordenada que el portarà a aprendre matemàtiques i lectoescriptura. Jo això li dic falta de compromís. Hi ha molta gent que va saltant de llibre en llibre, de vídeo en vídeo,
exercici en exercici, de proposta de YouTube a proposta de YouTube, però no aprofundeixen. És una forma, jo crec, d'autoenganyar-se, de creure que s'està fent feina, però en tant que no hi ha compromís, doncs no hi ha una direcció, no hi ha una constància, i per la qual cosa en realitat ets un tasta-ulletes i en realitat és una forma d'auto-boicotejar-te. Aquest per mi és el primer obstacle invisible que, a pesar de que ara que jo l'explico aquí crec que es veurà d'una forma òbvia i evident, la gran majoria de les persones que el diuen no se n'adonen. No en tenen ni idea de que s'estan autoboicotejant. Salten de llibre en llibre, de vídeo en vídeo, de curset de cap de setmana en curset de cap de setmana, de tècnica en tècnica, però no es comprometen. O sigui que aquest és el primer obstacle invisible. I la pregunta, avui que estic presentant el curs Aula Interior, és preguntar-te si tu tens una intencionalitat de comprometre't amb el curs Aula Interior. Si tu tens una intencionalitat de comprometre't amb la teva pau interior, amb la teva felicitat interior i amb la teva capacitat d'estimar. Si tu realment tens un compromís i una promesa per dir sí, jo vull aprofitar aquesta vida, així que jo m'implicaré ara profundament amb el meu autoconeixement perquè vull deixar de creure que aquesta és una vall de llàgrimes i convertir aquesta vida en un espai de molta més felicitat encara de la que és ara. I m'agradaria fer una reflexió sobre un segon obstacle importantíssim, invisible. Aquesta explicació serà molt més llarga. Un obstacle invisible a assolir una profunda pau interior és no seguir els passos que ens porten a netejar la nostra psicologia dels errors que tinguem per poder construir una psicologia adulta que fins i tot ens ajudi a obrir-nos a un espai transcendent o a un espai espiritual o a un espai que podríem dir l'essència que jo soc. És a dir, que la dificultat és que moltes vegades no seguim un mapa. No seguim un mapa que sigui seriós, que sigui explícit, que estigui comprovat. Jo ara us explicaré quins són els passos que segueix Aula Interior, però també remarcaré una cosa que és evident. Aquests passos no els he inventat jo. Segueixo els mateixos passos que totes les filosofies transcendentals, que totes les religions, quan no es posen com un dogma de fe, sinó com una experiència, com un procés de transformació personal. Totes les grans religions i les grans filosofies transcendentals segueixen una sèrie d'etapes i aquestes etapes són les que segueixo amb el curs Aula Interior. A mi m'agrada molt explicar-les i que vosaltres les entengueu, perquè si les enteneu, sabreu què està passant el primer mes, el segon, el tercer, el quart, i podreu comprovar que efectivament nosaltres estem avançant. I aquesta és una garantia teva, perquè a Aula Interior, i hauria de ser així a tots els cursos de creixement personal, si tu veus que el curs no t'està sent útil, l'has de deixar. La pregunta és com sé que aquest curs no és útil? Molt fàcil, molt senzill. Si jo t'he indicat un mapa, uns passos a través dels quals tu avançaràs i he dit aquest el farem aquest mes, aquest el farem aquest altre mes, aquest el farem aquest altre mes, tu comproves que és útil quan nosaltres estem fent els passos que t'he promès i tu estàs entenent i vivint aquells passos. Així doncs, anem a aquests passos. Quins són? Mireu, pas número 1, que a Aula Interior el fem durant el mes d'octubre. El primer mes ens dediquem a aquest pas primer i al segon pas. El primer pas. Fer una mica de neteja d'errors mentals, de visions del món que són clarament errònies i que ens fan patir perquè nosaltres considerem que una sèrie d'idees són certes, no les són errònies, i quan més insistim en elles, més patim. Per exemple, durant el mes d'octubre, a mi m'agrada molt reformular què significa estimar, perquè estimar no és un sentiment. És igual el que jo senti, el que importa és el que faig. El que importa és si et cuido, el que importa és si et dono suport, el que importa és si no t'agradeixo. El que jo senti no té tanta importància com el que faig, per la qual cosa l'amor no és un sentiment, sinó que és una acció. I això,
quan ho explico durant el curs, durant el mes d'octubre, té una sèrie d'implicacions concretes en la meva relació amb mi i en la meva relació amb els altres. I per la qual cosa, quan nosaltres entenem aquest nou concepte d'amor, l'antic concepte d'amor com a sentiment, que és el concepte social, deixa de fer-nos mal. També, durant aquest mes d'octubre, explico claríssimament quines són les normes de l'ajuda. És a dir, quan nosaltres podem ajudar la gent i quan la nostra ajuda en realitat no és ajuda, sinó incontinència nostra, incapacitat d'esperar que l'altra persona ens demani ajuda, incapacitat d'esperar i de respectar el ritme de l'altre. Llavors, investiguem, veiem les 4 normes de l'ajuda, perquè moltíssima gent que arriba al treball personal és gent en general, nosaltres som persones de molt bona voluntat, molt bona gent. Però un dels problemes fonamentals que en general he trobat al llarg d'aquests 20 anys és que les persones que tenen moltes ganes de fer treball interior, moltes vegades són incapaces de contenir-se quan l'ajuda als altres és una oportunitat, encara que en aquell moment es vegi més clar que l'aigua, que ajudar serà una pífia, que ajudar serà un desastre. Per tant, al pas número 1, reestructuro tota una sèrie d'idees que són errònies. L'amor, l'ajuda, l'egoisme, què és el bé, què és el mal, què vol dir la paraula jo. I a partir d'aquí, nosaltres ja tenim una base d'idees que contradiuen les idees socials, però que jo us demanaré que comproveu i us n'adonareu que les propostes que jo us oferiré són molt més ajustades i us permeten viure situacions concretes sense patiment. Es comencen a obrir una sèrie de camins que fins ara eren inexplorats. Això ho fem a l'octubre, el pas número 1, descobrir errors. Però a l'octubre fem una segona cosa. Us proposaré un exercici molt fàcil, molt senzill, molt bàsic, molt simple, que no podreu fer. I això demostrarà que vosaltres no maneu a la vostra vida tant com voleu. Però això és un fet. Vosaltres no maneu a la vostra vida. Això és un fet, és un fet. I això jo vull que quedi ben clar durant el mes d'octubre. I per això us proposaré un exercici en el que ho veureu claríssimament. Però és un fet. Vosaltres no us enfadeu perquè voleu, sinó perquè l'enfadament us posseeix. Vosaltres no us preocupeu perquè voleu, sinó perquè la preocupació us posseeix. Vosaltres no us impacienteu, no esteu nerviosos, no perquè voleu. No dieu, ara em posaré nerviós, però mira, de 7 a 7 i 20, després ja no perquè tinc coses a fer. No, simplement la preocupació, la impaciència et posseeix. Què vol dir això? Doncs, mira, posaré al xat que els que s'han perdut que toquin a reconnectar, que a vegades hi ha persones que han deixat de sentir, doncs els hi poso això, que toquin a reconnectar. Molt bé. Aquest segon pas és comprovar que jo no mano la meva vida. I un cop que jo no mano la meva vida, s'acaba el mes d'octubre. Ja hem fet uns passos a errors i jo no mano la meva vida. Pas número 3, molt, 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 molt senzill. Molt senzill. Pas número 3. Ja que jo he comprovat que no mano la meva vida, ara em dedicaré diverses setmanes, nosaltres concretament ens dediquem tot el mes de novembre, desembre, gener i acabem al febrer, a observar aquest mecanisme que ens posseeix. Si jo no mano la meva vida, el que jo hauria de fer és concentrar-me en observar com funciona aquesta mecanicitat, com funciona aquesta programació que fa que jo no pugui manar a la meva vida. Per tant, ens dediquem a observar el que mana amb instruments i sense jutjar-nos, perquè quan jo em jutjo, quan jo estic observant-me a mi i em jutjo, em dic, això no hauria de ser, no estic observant, estic fent una altra cosa. Una observació significa el mateix que fan els científics. Agafen un microscopi, és a dir, agafen un instrument, nosaltres també tindrem instruments d'observació, i llavors
a través de l'instrument van observant i van dient ara passa això, ara passa allò, ara passa tal cosa. No diuen. Aquí hi ha un bacteri que em cau molt malament. Aquest bacteri no hauria d'existir. Fixa't, i ara s'està juntant amb un virus. Quina mala llet. No, ells no insulten, ells no jutgen, ells simplement prenen nota. Doncs nosaltres durant uns mesos prendrem nota sense judici i amb una sèrie d'instruments. Per fer què? Per fer un diagnòstic. Un diagnòstic personal que el farem aproximadament al gener per veure les meves dificultats quin origen tenen. Perquè igual que quan tu vas al metge et fa un diagnòstic perquè no és el mateix que t'hagis trencat la cama a que tinguis, jo què sé, desnutrició o a que tinguis diabetis, no és el mateix i per tant, com que no és el mateix, necessites medicines diferents. Nosaltres, durant el mes de novembre, durant el mes de desembre, ens estarem observant perquè al mes de gener puguem fer un diagnòstic personal i cada persona tindrà les eines suficients per dir «Uau! Totes aquestes setmanes que he estat observant me n'he adonat que l'origen de les meves dificultats bàsicament està aquí i aquí. I això vol dir que són aquestes dues coses les que jo he d'abordar. I llavors, el que farem, llavors sí, al febrer, quan nosaltres hàgim fet l'observació novembre, desembre, diagnòstic gener, al febrer començarem a pensar en accions concretes que puguin reequilibrar la teva personalitat. I això és fonamental. Nosaltres comencem a reequilibrar la nostra personalitat amb accions concretes quan hem vist la malaltia que tenim, no abans. Si jo vull reequilibrar la meva personalitat quan jo no he observat com funciona el mecanisme que em té atrapat, no em mouré. Per això hi ha tanta gent que fa molts anys que fa treball personal i no avança ni un mil·límetre. Perquè resulta que apliquen tècniques, fan coses i coses i coses i coses, però en realitat no han partit un diagnòstic. En realitat, el que fan és engreixar aquest mecanisme que ens domina. Perquè si t'hi fixes, aquest mecanisme que ens domina sovint ens diu has de millorar, has de ser més bo, has de ser més bona mare, més bon pare, més bon treballador, has d'estar més alegre, no pot ser que et deprimeixis, no pot ser que no sé què. És a dir, que la mateixa programació, aquesta part que ens preocupa i que moltes vegades ens maltracta, ens diu frases precioses, però que en realitat ens estan fent mal i formen part de la mateixa programació, de la mateixa mecanicitat. Per això totes les persones que comencen a fer treball interior però no comencen per l'observació, es poden passar anys i anys i anys i anys fent coses, fent tècniques, però en realitat el mecanisme es va menjant tota la informació que tenen. Per això hi ha gent que fa anys que fa treball personal i continuen sent insuportables. És més, quan més anys passen, més insuportables són, per un motiu molt simple, perquè cada vegada el seu mecanisme, la seva personalitat, el seu personatge, el seu ego, digue-li com vulgui, el seu personatge espiritual sap més coses, presumeix més, però no ha fet cap canvi profund. No? Fixeu-vos que jo estic dient amb bastanta claretat que amb el curs Aula Interior soc molt sistemàtic, molt pas a pas, i he dit que primer veiem errors que ens poden mantenir en bucle, dos, veiem que nosaltres no manem a la nostra vida i quan ho hem comprovat observem aquella part aquella estructura que ens posseeix per fer un diagnòstic i passar a buscar una sèrie d'accions que ens equilibrin i aquestes accions que ens equilibrin, si no m'equivoco, les plantegem al febrer. Les plantegem al febrer perquè a partir d'ara, els 3 següents mesos, al març, a l'abril i al maig, farem cada mes una feina de potenciar cada una de les 3 grans capacitats que tenen les persones humanes. Els éssers humans estem composats bàsicament per 3 grans capacitats. La capacitat de comprendre, som intel·ligència. La capacitat de relació, som amor. La capacitat de fer, som energia. De tal manera que al mes de març abordarem un d'aquests blocs, abordarem l'energia. Al mes d'abril abordarem l'amor
I el mes de maig abordarem la comprensió, la intel·ligència. Cada un d'aquests 3 mesos el que farem serà que nosaltres fem una feina molt senzilla que podríem dir... Mira, us ho explico pas per pas. Mes de març, que nosaltres treballem l'energia. El que fem és, bàsicament, 2 coses. La primera és recuperar la nostra energia com una capacitat de transformar el món. Una capacitat de dir no quan volem dir no i de dir sí quan volem dir sí. Si nosaltres no som capaços de dir no quan volem dir no, el nostre sí no serveix de res. Nosaltres és evident que hem de ser persones pacífiques, però només podem ser persones pacífiques quan hem fet les paus amb l'energia. Perquè mentre l'energia, la nostra força, la força dels altres, l'energia, encara que sigui expressada de forma violenta, ens faci por, no haurem fet les paus amb l'energia. Llavors no serem pacífics, serem covards. Una persona pacífica és una persona que podria fer servir l'energia i fins i tot de forma violenta, però decideix no fer-ho. En canvi, una persona covarda diu que podria fer servir l'energia, però com que li fa por, no fa res. Les persones que no saben dir prou, les persones que no saben dir no, les persones que no saben dir fins aquí hem arribat, les persones que no tenen l'energia ben posada a la seva vida, tenen una gran quantitat de dificultats a la vida quotidiana. Per això, durant el mes de març, recuperem l'energia, la potenciem. I fem una altra segona cosa. Mirem si nosaltres, el nostre cos, hem tragat algunes vegades que voldríem haver dit no i hem dit sí i ens ha quedat d'alguna forma com un trauma marcat dintre del nostre cos. Veiem si soc capaç d'explicar-ho d'alguna forma. A vegades quan nosaltres, aviam si m'explico bé, a vegades quan nosaltres mirem enrere i resulta que recordem alguna cosa, a vegades ens desagrada soberanament. Per què ens desagrada soberanament? Perquè encara està viu aquell record dintre nostre. Tot això encara està dintre nostre, està dintre del nostre cos. Al mes de març procurem treure fora totes aquelles coses que hem indigestat a nivell energètic al nostre cos, intentem netejar-lo perquè el nostre cos sigui un espai de molta més relax, de molta més calma, de molta més pau, de molta més calma, on jo pugui expressar la meva energia de forma conscient. I això seria tot el mes de març, tota una feina extraordinària perquè hi ha moltíssima gent que està en el món del treball interior que en realitat li falla moltíssim l'energia. Després ve l'abril i a l'abril treballem al centre de l'amor. Al marge de que les altres persones ens estimin o no, aprenem a mobilitzar el nostre amor. I això és fonamental. Nosaltres aprenem que jo soc amor. No és que els altres em donin amor, és que jo el soc. Igual que jo soc energia. No és que els altres em donin energia, no és que els altres m'hagin d'ajudar, hagin de fer. És que jo soc capacitat de fer i jo soc capacitat d'estimar. I en aquest capacitat d'estimar descobrim al mes d'abril que l'amor que jo visc a la meva vida és exactament igual, exactament idèntic en quantitat i en qualitat que l'amor que jo sóc capaç de mobilitzar. Ho explico d'una forma molt senzilla. Si tu ara em mires amb ràbia, em mires amb odi, odiant-me, l'odi, la ràbia està dins teu. Jo ni m'entero. Ets tu que vius la ràbia, ets tu que vius l'odi. Si tu em mires amb amor, jo no m'entero. Però tu tens l'amor dins teu. Tu vius l'amor que estàs mobilitzant. I si nosaltres vivim la quantitat i la qualitat de l'amor que mobilitzem durant el mes d'abril, treballarem com mobilitzar un amor incondicional cada vegada més i més i més sòlid, perquè això tindrà com a conseqüència que la nostra vida s'omplirà cada vegada de més amor. Llavors arribarà el mes de maig i com que hem fet el centre de l'energia i el centre de l'amor, farem el centre de l'intel·lecte, el centre intel·lectual, la comprensió. I observarem tota una sèrie d'idees socials que són falses i ens fan patir i les deixarem caure.
I ens entrenarem per entendre que l'univers, la realitat, igual que té lleis físiques, com la llei de l'acceleració, la llei de, jo què sé, de la gravetat, i lleis químiques, lleis físiques, lleis mecàniques, existeixen tota una sèrie de lleis psicològiques que hauríem d'aprendre. Perquè mentre no les aprenguem, nosaltres les podem trencar i si les trenquem, patirem. Per la qual cosa, en aquest mes de maig fem 3 coses amb el centre intel·lectual. Descobrir una sèrie d'idees socials que semblen certes però que no ho són, descobrir unes lleis universals psicològiques que ens permeten anar atents i atentes per no trencar-les i, per tant, per viure amb molta més calma i molta més tranquil·litat. I la tercera i última cosa, comencem, en la mida del possible, a entrenar la nostra ment perquè la nostra ment no sigui la nostra enemiga, perquè la nostra ment sigui la nostra amiga. Heu observat que moltes vegades el nostre pensament ens maltracta? Que sóc jo que em jutjo, sóc jo que em culpo, sóc jo que em maltracto, sóc jo que em parlo malament, sóc jo que m'exigeixo? I no ho faig voluntàriament. Hi ha tot un treball de reeducació, de govern de la ment que, he de ser sincer, ja es fa al llarg de tot el curs, però aquí, quan s'arriba al mes de maig, es culmina. I llavors arriba un altre pas, que és l'últim pas on hi ha informació nova, que és el mes de juny, que ens dediquem tot el mes de juny a entendre que jo, com a ésser humà, en realitat formo part de la realitat. Jo i la realitat, jo i el món, jo i l'univers, no estem separats. Jo sóc una cèl·lula, jo sóc un ésser d'aquest planeta Terra que alhora és part d'un univers, d'una totalitat, és a dir, jo sóc una part d'una totalitat. I començo a veure que aquesta totalitat m'inclou però em transcendeix. Començarem i farem tot un treball per veure que el que jo sóc no és aquesta personalitat que s'expressa, sinó que el que jo sóc és la vida mateixa expressant-se a través meu. El que jo sóc és la mateixa intel·ligència que està present a tot arreu, expressant-se a través d'un cos que té un lloc concret, al món físic i a la història. Però que jo no estic separat del món, que el món i jo som una única cosa. I aquí començarem a treballar tota una part d'una espiritualitat experimental que es pot fer des d'una perspectiva laica. És a dir, que no importa que tu siguis una persona atea, cristiana, musulmana, budista, agnòstica, jueva, no importa. Perquè el que nosaltres farem serà tota una sèrie de feines concretes, experimentals, perquè nosaltres puguem descobrir quina és la nostra essència. I la nostra essència és quelcom immutable. I quan jo començo a descobrir aquesta part immutable i començo a viure aquí, atenció, he dit començo a viure aquí. No he dit que al llarg del curs aula interior ens podrem situar aquí de forma estable per sempre. No, però sí que ho començarem a descobrir. Perquè quan jo començo a situar-me en aquesta part immutable, aquí apareix una pau invulnerable. Apareix una felicitat i un amor subtil, suau, increat, profund. Després, el curs aula interior té 9 mesos de continguts nous i 3 que són extras. El juliol, l'agost i el setembre són uns mesos en els quals jo faig envio uns àudios, uns vídeos, unes sessions d'aprofundiment i consolidació, però tota la part de contingut profund, ordenat, sistemàtic, gradual, es fa d'octubre a juny. I vosaltres podreu comprovar que cada mes, jo dic, aquest mes farem això. I llavors comproveu que això és el que nosaltres fem i aquesta és una garantia per vosaltres. Perquè si tu veus que el curs no t'és útil, el deixes.
Si estàs pagant per quotes, doncs deixes de pagar. I si has pagat el curs de cop i deixes el curs a mitges, et torno la quantitat de mesos que tu no has fet servir. És a dir, que tu només fas el curs aula interior mentre consideres que el curs aula interior t'és útil. I un cop que nosaltres hàgim fet, i això que deia, juliol, agost i setembre són de consolidació i aprofundiment, perquè les peces fonamentals són les que he dit ara. Autoobservació, presència, errors, aspectes tècnics, connexió amb lo superior, amb un ordre molt concret. I un cop que un acaba aula interior, se n'adona que aquestes eines que té les pot fer servir. Naturalment que hi haurà dificultats, perquè això ja us ho podeu treure del cap. La vida no és fàcil. A la vida sempre hi ha dificultats, però quantes més eines tens, més capacitat tens per abordar aquestes dificultats sense que la teva pau interior es trenqui. O, en tot cas, perquè les tempestes que hi ha a la teva vida siguin molt més petites. Jo sempre dic que el treball interior no és un treball en línia recta, és un treball en espiral. Aula interior et dona tota una sèrie d'eines i llavors neteges moltíssimes coses de la teva vida. Però quan passa un cert temps, l'espiral continua i llavors veus que passes pel mateix lloc on ja havies netejat, però ara pots netejar coses més profundes o pots descobrir aspectes nous a netejar que mai t'havies imaginat. Molt bé, jo estic a punt d'acabar i ara en tot cas obriré una ronda de preguntes si voleu al xat i aquest tipus de coses i respondré tots els dubtes que tingueu. I llavors jo també us suggeriré que qui vulgui que vagi a Daniel Gavarró quan acabem aquesta sessió, danielgavarro.com. Mira, acabo de posar el link al xat. A danielgavarro.com veureu que hi ha un banner que posa aula interior, doncs cliqueu allà i veieu si realment aquest curs us és útil a vosaltres o no, si és el que esteu buscant o no. Jo l'única cosa que puc dir és que és un curs amb el qual hi crec, fa 20 anys que l'imparteixo, cada any el milloro i que té una diferència molt gran amb altres cursos i és que va en sèrio, va a totes. Tinc 58 anys, ja està. Anem a lo que anem, per favor. Anem a fer coses serioses. I aquí, abans d'obrir les preguntes, que veig que la Laura ha fet una pregunta, després, si et sembla bé, la contesto, Laura, i si qui vulgui ja pot fer preguntes al xat, a mi m'agradaria comentar alguns petits altres errors invisibles que moltes vegades no es tenen presents i per això hi ha molta gent que fa molt de treball interior i no avança ni un mil·límetre. Un error molt habitual, que moltes vegades confonem felicitat amb sentiments i amb sentir-nos contents i això no és veritat. Això no és veritat. Això no és així. La felicitat, a nivell psicològic, és la capacitat que tenim d'abraçar la vida que ens toca viure sense fugir d'ella, sense desitjar-ne una altra. I a vegades, a nivell psicològic, el que ens toca viure és difícil i dur. I, per tant, no estem saltant d'alegria quan es mor, per exemple, una persona estimada, quan tenim una dificultat econòmica determinada, etc. No saltem d'alegria, però podem ser feliços si som capaços de no lluitar amb la vida que estem vivint, sinó d'abraçar-la. I aquest és un gran error que molta gent, quan fa treball interior, hi cau. Busquen un espai que no busca la veritat, no busca allò que és, sinó que el que busquen és evitar els problemes. I clar, aquest és un error tan gran que els impedirà avançar, perquè a la vida sempre hi haurà problemes. El que nosaltres hem de tenir és les eines i el descobrir qui soc perquè les coses externes no em trenquin. Hi ha un altre error molt habitual i que a aula interior ja a l'octubre procuro desmuntar-lo, encara que requereix un treball intens per anar-lo veient en totes les seves implicacions, que és que moltes vegades les persones es plantegen el treball interior, el treball de creixement personal, com una lluita per millorar. I és un error com una casa. Ens hem acostumat a lluitar a la nostra vida.
i hem de començar a fer un canvi i canviar la lluita per l'abraçada, per abraçar. Perquè quan jo lluito contra mi, sempre sóc jo qui perdo. En canvi, quan jo m'abraço a mi, sempre sóc jo qui guanyo. Per tant, aquesta mirada que se'ns ha transmès socialment de que nosaltres hauríem de lluitar per millorar, aquesta mirada que diu que hem de lluitar contra els defectes és un error com una catedral. I quan més lluitis contra els defectes, més creixeran. Perquè a nivell psicològic, allà on tu poses l'atenció, allò es multiplica. I si jo poso l'atenció en el que no funciona, si jo poso l'atenció en el que no m'agrada, és allò el que creix. En canvi, si poso l'atenció en el que vull fer multiplicar, en el que vull fer créixer, en el que vull enfortir a la meva vida, serà jo que s'enfortiran. I m'agradaria, per anar tancant, comentar 2 últims errors que moltes persones no tenen present. Un error és que no és suficient el pensament positiu per transformar una vida. Hi ha tota una línia de treball que diu que si tu et poses davant del mirall i afirmes coses boniques, aquestes coses boniques es produiran a la teva vida. I això és cert parcialment, però només parcialment. L'error és creure que el pensament positiu és suficient per una transformació profunda, una transformació fins a l'arrel. No, no la és. El que sí, i aquesta és la segona i última cosa que volia dir, en quant a errors invisibles, el que sí que és cert és que nosaltres hem d'aprendre a governar la nostra ment. No dic a controlar el pensament, dic a manar, a governar, a que la nostra ment no ens agradeixi, sinó que sigui la nostra més íntima i més propera amiga. I això és el que fem a Aula Interior, al curs Aula Interior, d'una forma graduada, sistemàtica, tutoritzada. Ho podeu fer de forma presencial a Barcelona, a Lleida, a Madrid, o ho podeu fer 100% online. Parèntesi, les persones que fan el curs presencial també tenen accés al curs online, tant en català com en castellà. Dir 2 últimes coses més. Tot el que jo explico és sempre a partir de la meva experiència, és a dir, el que jo explico no són coses que he llegit, encara que les puc haver llegides, sinó coses que he vist en primera persona i per això quan les explico tenen un gust, una textura diferent. No? I a més, com que les visc, puc explicar com puc tutoritzar, puc ajudar, perquè simplement he de descriure el que hi ha dins meu, perquè el que tu estàs visquent jo també ho he viscut. No? I això jo crec que és una gran diferència d'altres cursos, que a vegades hi ha persones que amb molt bona voluntat es posen a fer cursos, però de temes que encara no viuen amb prou profunditat com per explicar. No? I última cosa que voldria dir del curs Aula Interior és que jo vaig fer la promesa de que ningú seria exclòs del treball interior per motius econòmics. Llavors els diners no són mai un problema. Si una persona necessita una beca, la demana i la tindrà. És més, jo em comprometo amb els teus resultats, de forma que tu només estàs al curs si veus que el curs és útil, si no, això és una garantia, si no et torno els diners. No? Arribats aquí, sí que us convidaré a que, si voleu, visiteu en calma la pàgina web Daniel Gavarró, visiteu Aula Interior i veieu si el curs és útil per vosaltres. No? Hi ha una persona que feia una pregunta que deia: l'essència de la que has parlat és el mateix que l'ànima? Mira, les paraules a vegades porten a confusió, però jo diria ara que sí. L'essència és el mateix que l'ànima. És aquesta part meva que no es transforma, que és immutable, que és la meva consciència, és el meu esperit, és que depèn de com la gent, des de la línia des de la que treballes, i diràs amb una paraula o amb una altra, però aquí l'important no és la paraula, és descobrir que
Nosaltres tenim una percepció d'estar sempre en el moment present. Nosaltres tenim una percepció de que el món es va transformar, em va succeint coses, però jo segueixo sent jo. I aquest jo segueixo sent jo parla de quelcom en mi que és immutable. I és d'això quan jo parlo d'essència, que en un cert moment es pot equiparar a ànima i en un altre moment, si utilitzéssim la terminologia cristiana, la podríem equiparar a esperit, però són nivells de profunditat diferents. No ve el cas. Una persona amb molt de criteri diu que no hi ha problemes, hi ha situacions purament circumstancials. Sí, és cert, però algunes circumstàncies són clarament incòmodes. I moltes vegades veuràs, Josep, que jo utilitzo llenguatge molt senzill, molt del carrer, perquè el que necessito és que se mantengui en claretat. A poc, a mesura que el curs va avançant, doncs l'anem polint perquè sapiguem de què estem parlant, de quina manera, però de fet moltes persones viuen moltes circumstàncies com a problemes, així que és una paraula que a mi no m'importa dir-la, tot i que sé que darrere de que els problemes com a tals no existeixen. Soc jo que no els sé resoldre, d'acord? Només és aquest el tema. I quan jo tingui eines suficients per resoldre aquestes dificultats, la meva vida no serà una vida problemàtica. I fixeu-vos que el que fa el curs Aula Interior, de fet, tots els cursos de creixement personal, totes les filosofies transpersonals, totes les religions profundes, el que fan, en realitat, és que ens animen a descobrir aquesta essència que nosaltres som. No? I un cop que l'hem descoberta, els problemes, les dificultats i un cop que tenim eines per manegar-lo, la nostra vida és literalment una obra d'art. És a dir, un procés de creixement i d'expressió continuada de les nostres capacitats, dels nostres valors, de les nostres virtuts. La Dolores diu: triar no viure una determinada experiència és fugir o és ser responsable. Entro a les 9 també perquè he perdut una estona de connexió. Gràcies. Mira, Dolors o Dolores, no estem obligats a viure totes les circumstàncies. Si jo puc marxar i la vida em permet marxar, marxo. El que passa és que a vegades hi ha llocs dels que no puc marxar. Jo no puc marxar del meu cos. Hi ha llocs dels que jo no vull marxar. Però si tu estàs en un espai, en una circumstància que no t'agrada, doncs marxes. Si la vida t'ho permet, és fantàstic. Imagina't, per exemple, que estàs en una feina que no t'acaba d'agradar. Doncs envies currículums, si trobes una altra feina, marxes. Ja està. Si no trobes una altra feina, la vida t'està dient que t'has de quedar allà. Però llavors, si et quedes allà, fes-ho tan responsablement com sigui possible. La Pilar diu: jo estic inscrita, com ens arriba el calendari, els horaris, etc. Molt fàcil, Pilar. Si tu vas us enviaré un mail amb tota la informació, però si tu vas a danielgavarró.com i vas a Aula Interior, veuràs que el curs online ja ho posa, la data, i si no ho posaré demà passat. Comença el dimarts 4 d'octubre i tots els dimarts, i a partir de llavors tots els dimarts del curs, que no siguin festius, doncs tenim classe, i el curs presencial veuràs que si estàs a l'aula interior en el format presencial veuràs que posa la direcció del lloc on ho fem, l'horari i les dates. Igualment miraré d'enviar-vos un PDF amb tota la informació. La Teresa diu: molt interessant tot el que dius, i connecto amb moltes idees i també reconec molts errors dels que has mencionat. I em diu: moltes gràcies, Daniel. Sí, saps què passa, Teresa? Que porto ja molts anys impartint cursos de creixement personal i conec amb moltíssim... O sigui, ja tinc molta experiència de per on fallem. I, per tant, quan un ho escolta, diu: ostres, ara m'encaixen les peces, ara entenc el puzzle, no? La Rosa Maria diu: ai, m'has convençut de començar aquest treball. Gràcies! Doncs clar que sí. La Laura ens dona les gràcies perquè hem contestat. La Pilar ens ha de deixar que està en una reunió. I el Josep diu: clar, t'entenc què vols dir.
I ja està. Pues mira, si no hi ha més preguntes, jo havia calculat que com a molt estaríem uns 3 quarts, però és aproximadament el temps que hem estat. Així que si us sembla, ho deixem aquí. Us sembla bé? Doncs jo m'acomiado de la gent que esteu en diferit, que us vagi super bé, perquè això ho penjaré a YouTube.